L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 29 de maig a les 10 de la nit o el diumenge dia 2 de juny a la mitjanit podreu escoltar els següents continguts. L'univers de la supercomputació amb el doctor en física Artur García Sáez del grup d'investigació quàntic del Barcelona Supercomputing Center. El periodisme contemporani amb Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació Blanquerna. Projectes socials amb Ramon Bartomeus, director d'iWith.org. Innovació tecnològica amb Àlex Ginés, de l'Agència de Comunicació Especialitzada en Noves Tecnologies, Jarvis. El racó de la radioafició amb en Joan Pere Miquel, president de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya, i l'habitual tertúlia de cada mes de la Ràdio Internacional amb Santi Riera, periodista, i Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tot això ho podreu escoltar també a través del nostre podcast dins del web de Ràdio Televisió Espanyola, rtve.es. Cerqueu en allà l'Altra Ràdio. Tots els enllaços a les nostres xarxes socials els trobareu al web del programa altraradio.cat. altraradio.cat. Gràcies per la vostra escolta i sobretot, molt bona ràdio.